Amb gran expectació i entusiasme, l'estudi de flamenc i dansa Soniquete de Castelló d'Empúries va presentar el seu espectacle de final de curs amb el títol Jasmine i el tresor de la làmpada. L'actuació va tenir lloc al pati dels Comtes de Castelló d'Empúries, convertint-se en una autèntica festa per als amants del flamenc i la dansa. Durant l'espectacle es van ballar diferents estils de flamenc i dansa com seguirilles, boleries, a més de dansa àrab, fandangos i hip-hop. El públic va poder gaudir també amb el cant en directe i les palmes i la guitarra, aportant un toc especial en cada actuació. L'espectacle va treure a una gran quantitat d'espectadors que van omplir l'espai per gaudir de la passió i el talent de les bailaores i els bailaors de l'estudi de flamenc i dansa Soniquete, una vetllada que va aconseguir emocionar i transportar els espectadors a través de Jasmine i el tresor de la làmpada. Aquesta inoblidable nit va ser un testimoni de l'esforç i la dedicació de tots els alumnes i professionals implicats en aquesta producció.